M'agradaria fer unes consideracions prèvies, que és agrair a totes les veïnes i veïns de la muntanya que han decidit baixar a Sarrià per fer el Consell de Barri i gastar el seu temps lliure i no tan lliure a intentar millorar el nostre barri, també la gent que ens segueix des d'internet. Nosaltres no excusem la... Més? Aquí? Perdó. No excusem el regidor Albert Batlle, que té, com dieu, problemes d'agenda. No sabem quins problemes d'agenda impedeixen a un regidor del districte atendre els seus veïns un cop cada 6 mesos. No pot tornar-se a repetir que el màxim referent polític d'aquest districte abandoni així el seu veïnat. I després tampoc excusem que el Consell de Barri de Vallvidrera s'hagi de fer en aquesta sala de plens un any i mig després que comenci la pandèmia. Entenem que hi han d'haver tots els recursos tècnics per part de l'Ajuntament per poder fer un Consell de Barri a prop dels barris i perquè el veïnat hi pugui participar plenament i sense problemes. Dit això, m'agradaria llegir una carta que hem consensuat amb totes les entitats de la muntanya que formem part de l'Associació Mercat Cultural de Vallvidrera i ho faig com a representant i president de l'entitat de Pastorets de Vallvidrera. L'Associació Mercat Cultural de Vallvidrera i, per extensió, totes les associacions i entitats que en formem part, volem mostrar el nostre malestar i desconcert per com s'han dut a terme les actuacions prèvies a l'obertura de l'equipament. Així, ens preocupa que totes les dinàmiques utilitzades fins ara es mantinguin presents en un futur. Malauradament, hem hagut de veure com la gestió de l'equipament per part d'aquesta associació s'ha anat posposant en nombroses ocasions. Entenem que la Covid-19 ha estat un entrebanc més o menys important. El que no entenem és que el principal escull per no començar amb la gestió cívica des de l'obertura de l'espai siguin unes obres al centre cívic començades 2 anys després des de l'inici de la pandèmia. Arriben tardíssim. El fet que el centre cívic es faci càrrec del mercat des de la seva inauguració ens planteja un problema de pedagogia important. Hem explicat al veïnat que el mercat serà un espai comunitari referent per tota la muntanya, un lloc de trobada, desvinculat del centre cívic i amb vida pròpia. No ser-hi des d'un començament ens resta força a l'hora de teixir la confiança que el barri i aquest projecte necessita. I també ens resta força haver iniciat un procés participatiu molt potent que vam haver de deixar a mitges per les presses que des de l'Ajuntament se'ns van posar com a conseqüència de començar la gestió a principi d'any. També ens indigna obrir un equipament que ja neix amb mancances estructurals importants. Hem fet un espai escènic preciós pels barris de muntanya, però sense caixa negra, present a tots els teatres del món, amb una sola trista barra al sostre per penjar-hi llums i, a més, està mal posada, amb cadires incòmodes i difícils de guardar, sense la possibilitat de penjar teles al sostre per fer-hi circ, i sobretot amb una sala exclusiva pels tècnics de so i de llums al pis de dalt on no es veu l'escenari. Això és delirant. I també ho és la solució que se'ns ha buscat, posar una càmera i una tele perquè els tècnics puguin veure l'escenari o posar-los entre el públic. També caldria fer esment a la B de l'entrada que ens dona la benvinguda a l'equipament amb un nom que no era el que havíem acordat. I el més greu de tot és que tot això us ho vam comunicar. Us vam donar solucions i no ens vau escoltar. I ara ens trobem amb una caixa gegant insonoritzada, o no, a dins d'un equipament cultural per fer-hi cultura, i valgui la paradoxa, on per fer-hi cultura, i valgui la paradoxa, s'han de fer malabars. Des d'algunes entitats com les Pastoretes hem hagut de patir fins l'últim moment per saber si podíem o no fer l'espectacle d'enguany. Ja aviso que amb el que se'ns ha comunicat ara no es podran fer les Pastoretes. De fet, a menys d'un mes de l'estrena encara no podem assajar-hi i ho fem amb la sensació de ser abandonats per part de l'Ajuntament, amb missatges contradictoris, silencis inquietants i promeses incomplertes. No pot ser que nosaltres no sapiguéssim com avançàvem les coses i encara menys que el poc que sabíem ho haguéssim de comunicar a l'equip del centre cívic que encara sabia menys. Amb tota una programació de tardor per complir, no han sabut la data del trasllat fins aquesta setmana. De fet, encara no la saben. I encara ens sorprèn més l'abandonament polític durant aquest procés. Portem mesos parlant amb tècnics. Trobem a faltar algun polític implicat amb el procés, una trucada oferint ajuda, algú intentant posar ordre dins el delirant laberint de l'administració pública. Aquest govern va guanyar les eleccions prometent portar la participació ciutadana a les places i carrers i quan a les veïnes ens hem organitzat ens heu abandonat. La gestió cívica demana compromís i treball veïnal. Aquest l'entomem amb ganes i il·lusió, però també demana que l'Ajuntament hi posi empatia, suport i respecte. I això ho trobem a faltar. Acabada la carta, i com a president de Pastorets, hem de comunicar que si no podem entrar a assajar
El cap de setmana que ve, aquest no, el següent, les pastoretes de Vallvidrera no es podran fer. Per tant, hauríem d'avançar la data d'obertura per les entitats perquè si no podem assajar, l'espectacle no es podrà fer. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies. Em podreu fer arribar aquesta carta, sisplau? Pot ser? Sí? Perfecte, gràcies. Valorarem la possibilitat. Tenim nota i ho valorarem. Són les 19:33. Em sembla que tenim a la senyora Glòria Font